D'ací a uns mesos seran ben pocs en Josa de Ranes els que facin ús de la típica bombona de butà color carabassa que pesa un quintal i que en no pocs casos ens provoca un enganxament a l'esquena quan intentem fer-nos els valents entrant les soles dins de casa. Gràcies als 700.000 euros que Gas Natural va invertir en aquest poble, molts gaudiran d'una energia neta i del plaer de gaudir d'una bona dutxa calenteta sense quedar-nos a mitges. Este projecte s'ha iniciat fa unes setmanes i, bueno, durant, jo crec que els pròxims mesos i durant el pròxim any estaran treballant en el poble de la Llosa de Ranes. En si, el gas natural, bueno, la major part de la gent de ja ho coneix en què consistís, te dona l'oportunitat de tindre una energia a un cost barat i el poder tindre aquesta energia de manera continuada. 6 quilòmetres de canalitzacions per a la distribució que han començat a instal·lar-se en l'Avinguda de la Constitució faran realitat aquest somni que preveu subministrar gas natural a 435 famílies d'ací a uns dies, però encara que resulta beneficiós per a la majoria i a qui pensa que no cal clavar-se en embolics. El que li agrada que el posa i el que no, però em pareix que és molt avantatge. Ens dutxem també en gas. I a moltes altres el meu fill, mare, s'ha acabat el gas. A mi m'agradaria la llum perquè diuen que és molt limpio i molt d'això, però és més cara, no? El que està clar és que a partir d'ara, almenys, es podrà triar.